aquestes jornades interclústers el que fa és que empreses de diferents sectors puguin posar-se d'acord i puguin compartir les seves experiències i sobretot les seves necessitats a l'hora de poder trobar solucions. Podem veure exemples reals d'indústries en el món del reciclatge, el reciclatge de polímers tèxtils, i que empreses com la nostra, com Incapalet, ens interessa per veure donar sortida a aquest tipus de residus, i aquí hem vist solucions i presentacions molt interessants. Connecta el sincrotró, que és una institució acadèmica, amb la indústria, no? I així sabem més què és el que fan ells i tenim aquest ventall de possibilitats que fan en els polímers. Nosaltres aportem tecnologia dintre del mix que aglomeren tots aquests clústers i que inclou empreses, que inclou centres tecnològics i que també inclou infraestructures tan úniques com el sincrotró Alba. I ha estat molt bé per trobar sinergies, sobretot en l'àmbit de residus, de com podem utilitzar tot el que ara mateix no estem reciclant o no està donant molt bon resultat a la indústria tèxtil per altres indústries com la del packaging. Hem pogut veure la importància de totes les baules de la cadena de valor. És difícil connectar a vegades que hi hagin com avui 4 clústers interconnectats en una jornada de treball i també una jornada molt dinàmica. Realment interessant, on hem pogut compartir des de qui fa què més podríem fer, quines dificultats hi ha a nivell legal, a nivell de certificacions. Ha sigut molt enriquidor, crec que ha sigut una idea molt compartida entre tots. Generem força residu preconsum, o sigui, net, i en aquest treball que hem fet aquí hem proposat recuperar tot aquest residu, que és net, juntament amb altres empreses del clúster tèxtil, i fer una caixa, una capsa. La idea és que sigui monomaterial, que després tingui també tot un bon sistema de recuperació, reciclatge i de servitització. El producte de base ha sigut el residu tèxtil, no? Com aprofitar aquest residu tèxtil de polipropilè ve del consumidor, de tot el mobiliari, i acaba abocat. A partir d'allà hem definit tot aquest residu on es porta, qui són els gestors, què es troben aquests gestors i què fan amb aquest producte. Necessitem que hi hagi una neteja, no? Si té una presto aquest tèxtil, per tornar a fer-ho granja, i aquesta granja ja sí que donar-la com a input als nostres processos actuals industrials. I d'així, d'un residu tèxtil, separació, transformació, per acabar obtenint dos formats diferents, un amb més valor afegit i un altre que és més implementable amb la tecnologia actual. I per tancar el cercle amb la poliamida que ve del postconsum de l'automòbil, dèiem també que aquest envàs podia servir per tots els components de tallers mecànics, bombetes, microchips, sensors de l'automòbil, i que a més donaria resposta a un marc legislatiu que està a punt de publicar-se de la nova condició de fi de residu de l'automòbil, i per tant tindríem poliamida de l'automòbil per envasos del sector de l'automòbil i seria totalment circular i a més monomaterial.